Ja estic preparant les coses. Ai! Ei! Hola! Benvinguts! Avui farem una cosa diferent. Hem fet manualitats, hem explicat històries de Luke i avui, comencem a preparar cosetes per menjar que semblin molt terrorífiques, però que estan boníssimes, no? I si ara em ve Luke m'ajudarà a fer-ho, jo mentre vagi dient el que s'ha de fer, Luke ho anirà fent. Què us sembla? Comencem? Doncs som-hi! Ei, Luke, estaves aquí ja a punt, Doncs què et sembla si comencem per dir els ingredients que necessitarem? Ep! Espera, Luke, aquí tenim una mini ajudant molt especial. Hola, amics, em dic Iris. Hola, Iris, aquí ens ajudaràs a fer tot aquest menjar terrorífic, oi? Sí! Doncs comencem! Per l'entrant, ulls de monstre, necessitarem ous, olives negres sense pinyol I una mica de ketchup. Super! Anem pel següent, el plat principal, que serien mòmies de salsitxa. Necessitarem salsitxes, pasta de full, mostassa o... Ketchup! Super! Per les mini pizzas de monstre necessitarem pa de pita petit o massa de pizza, salsa de tomàquet, formatge ratllat o en làmines, olives negres també. Pels postres farem maduixa fantasma. Necessitarem maduixes fresques, xocolata blanca de cobertura, xocolata negra de cobertura, que aquest servirà per fer els ulls i la boca. I per beure tindrem una beguda de vampirs, sang. Seria suc de gerds, cirera o maduixa i una llaminadura en forma de cuc. Comencem per preparar els plats. Iris, esteu a punt per començar a cuinar? Sí! Doncs comencem per l'entrant, ulls de monstre. Primer agafarem els ous, els posarem amb aigua i a bullir durant 10 minuts. Un cop freds, els partim per la meitat i traiem el rovell per posar-lo ben bé al mig, que sembli l'iris d'un ull. Afegim mitja oliva negra al mig, que serà la pupil·la. I amb una mica de ketchup. Dibuixarem unes venes vermelles perquè semblin uns ulls de monstre. Anem pel següent, el plat principal. Mòmies de salsitxa. Agafarem les salsitxes i les embolicarem amb tires de pasta de full, deixant espai per als ulls. Les posem al forn a 180 graus fins que quedin daurades. Un cop cuites, amb mostassa o... Ketchup. I dibuixem 2 ulls i pam, ja tenim les mòmies. Anem per la següent, que són mini pizzas de monstre. Sobre la base de pa o pizza hi posem salsa de tomàquet. Afegim el formatge, però no ho posem perfecte, el posarem de manera irregular perquè sembli una cara esgarrifosa. Amb rodanxes d'oliva fem ulls i boques estranyes. Enfornem fins que el formatge estigui fos i monstres llestos per menjar. Anem pels postres. Maduixes fantasmes. Netegem les maduixes i les assequem bé. Les suquem en xocolata blanca fosa i les deixem refredar. Amb xocolata negra hi dibuixem ulls i boca i tenim uns fantasmes dolços i divertits. Anem per la beguda. Què era la beguda, Iris? Era sang. Ai, sí, sang. I com farem sang? Fàcil. El que podem fer és agafar un suc o el que sigui vermell per beure i fiquem un cuc. Vale, doncs donem idees. Podria ser, perquè fos vermell, suc de maduixa, de cirera, de gerds, fins i tot de síndria. Moltes coses més. Vermelles, I omplirem els gots d'aquest suc i a dins hi posarem un cuc de llaminadura, que així sembli que surti de la sang. Doncs, bueno, noiets, aquí ja tenim tot un menú complet. Tenim ulls de monstre, mòmies, monstres, fantasmes i sang. Toc terrorífic, però deliciós. Que bo! Doncs res, aquí ja deixem amb el... Bon Halloween a tothom! I una punxa abraçada! Adeu, adeu!